Bon vespre a tots i totes. L'11 de setembre, la societat civil de la mà de l'Assemblea Nacional Catalana va marcar un abans i un després. Aquestes són les eleccions més importants dels últims 30 anys. Aquest diumenge no podem perdre el tren. No podem perdre el tren del futur que ens porta la llibertat. La GERC, volem decidir el nostre futur. El jovent, també volem ser arquitectes del nou país. Volem un país lliure, un país just, un país més sostenible i radicalment més democràtic. On tots els joves tinguem les mateixes oportunitats, que garanteixi un dels pilars bàsics de l'estat del benestar, que és sens dubte l'educació, perquè un país amb un bon sistema educatiu és un país amb futur. Aquest any, el govern de Convergència ens ha augmentat les taxes universitàries amb un 66%, deixant joves a les portes de la universitat perquè no s'ho poden pagar. Nosaltres volem una universitat pública i de qualitat, que tingui el català com a llengua vehicular, on el pagament de les matrícules vagi condicionat al poder adquisitiu, amb un sistema de beques just per als estudis postobligatoris, que ajudi a les classes populars i a la classe treballadora, que paguin els fills de la burgesia catalana, que són els que més tenen. En el que portem d'any, 30.000 joves ja han marxat a buscar noves oportunitats a l'estranger i un de cada dos joves està a l'atur. I el conseller Mena ens diu que el millor que podem fer és agafar la maleta i marxar. Aquest no és el nostre govern. Un govern que envia els seus joves a Londres a servir cafès és un govern que hipoteca el futur dels seus joves, i aquest no és el govern que nosaltres volem. Nosaltres volem un govern que aposti pels joves, creant un nou acord de mesures d'ocupació juvenil amb tots els agents socials i democràtics per combatre aquest elevat índex d'atur juvenil i ajudi els joves emprenedors amb instruments financers per tirar endavant els seus projectes, contribuint a la construcció d'un nou país per a tothom, la construcció de la República Catalana, un país lliure però un país just. Si continuem dins de l'estat espanyol, dins del regne d'Espanya, aquest país que volem no és possible. El país que hem somiat mai serà realitat. Diumenge ens toca decidir, i el jovent decidim Esquerra Republicana. Acabo, i m'entendreu, perquè aquesta és una terra de castells, i amb Esquerra Republicana podem fer la diada més gran de tota la temporada, perquè tenim tot allò que ens cal per aconseguir-ho. Tenim tots els components necessaris per carregar el castell més important de la història. La pinya, la força d'un poble que el passat 11 de setembre va omplir els carrers de Barcelona amb un desig, independència. El tronc, l'equilibri dels homes i dones d'Esquerra Republicana Catalunya Sí a la demarcació de Tarragona encapçalats per el Pep Andreu. El valor, l'exèrcit. La gent del territori som el millor pont de dalt que podem tenir per construir aquest castell, perquè avancem a pas ferm per tornar a ser el pal de paller de l'independentisme al Camp de Tarragona, a les Terres de l'Ebre i al Baix Penedès. El jovent volem formar part d'aquest moment històric i estem preparats per ser-ho. El seny, l'Oriol Junqueras, un home capaç de cohesionar-ho tot i amb una bona veu. És el nostre cap de colla, que ho cridi ben fort. Terços amunt, comencem a construir aquest castell que tots hem somiat. Que l'enxaneta faci l'aleta quan més aviat millor. Que toqui el cel amb la mà i acaroni l'estel de llibertat que ens portarà al país que nosaltres volem. Un nou país per a tothom. Una República Catalana lliure i independent.